Avui vos volíem presentar una sèrie de projectes i iniciatives que ens estem treballant des de l'Ajuntament i des de l'àrea de model de ciutat, precisament per poder fer front en aquesta situació d'aquesta greu crisi econòmica i social que estem patint i que sabem que tindrà un llarg recorregut en aquests propers anys. I per això estem desenvolupant, més enllà dels projectes que ja estem desenvolupant des de l'àrea i des de l'Ajuntament, estem treballant en projectes concrets perquè se puguin presentar en aquests projectes de fons europeus perquè siguin finançats amb aquests fons europeus que seran tan importants pels propers anys de Palma i de les Illes Balears. No? Els paquets de projectes que ara vos comentaré, a mode d'exemple, n'hi ha molts més, però vos volíem exemplificar amb un parell de projectes, tots van en la línia d'una ciutat més verda, incrementar i millorar la diversificació econòmica i els llocs de feina de qualitat, i per un altre costat també millorar l'accés a l'habitatge per part de tothom. Són tres reptes internacionals que se concreten a Palma d'una manera molt clara amb aquesta emergència climàtica que vivim i que ja patim algunes de les seves conseqüències, amb aquestes grans dificultats de l'accés a l'habitatge per part de moltíssimes famílies i que amb aquesta situació de crisi econòmica encara se veurà més abreujada, i per un altre costat aquesta reivindicació de diversificació econòmica d'una manera clara i important. Com deia, aquests àmbits d'actuació que estem presentant i que estem treballant amb el govern de les Illes Balears perquè puguin ser fons, projectes finançats amb els fons europeus, van amb aquestes tres línies i se concreten a diferents zones de la ciutat. Per un costat tenim projectes ubicats en el Can Redó, per un altre costat projectes ubicats a la Soledat i per l'altre la continuïtat de la Falca Verda. Com veus, són tres espais singulars i amb molt de reconeixement social i per tant també que necessiten una inversió pública i una col·laboració amb els veïnats i amb les entitats socials i empresarials important per capgirar la situació que tenen aquestes zones i millorar-les per oferir millors serveis públics, però també uns barris de major qualitat. Aquests fons europeus està previst que uns 140.000 milions d'euros vagin destinats a l'estat espanyol i creiem que des de Palma i des de les Illes Balears han d'exigir que gran part d'aquests fons europeus venguin a les nostres illes i a la nostra ciutat, ja que, com tots els indicadors econòmics mostren, som una de les comunitats autònomes que pateix una crisi econòmica més greu i que se preveu una recuperació econòmica més lenta. Per això és important que gran part d'aquests fons europeus venguin cap aquí. I per això estem fent feina amb aquests projectes que també van en la línia dels objectius europeus en relació a ambientalització de les ciutats, per tant, polítiques ambientals d'una ciutat més verda. Per un altre costat, també un altre objectiu europeu és aquesta transició energètica i digital, que també estem treballant amb aquests projectes europeus. Per un altre costat, també un altre objectiu europeu és la cohesió territorial, millorar aquests entorns urbans i la igualtat, que nosaltres la transcrivim també amb aquest accés a l'habitatge per tothom. Com deia, concretament, els projectes que ara vos volíem comentar, a mode d'exemple, són, per un costat, un paquet molt important de finançament per habitatge social, per construir, per un costat, habitatge públic i, per un altre, per contribuir a millorar l'eficiència energètica de part dels habitatges privats. Estem parlant d'un projecte, bé, de diversos projectes, que tenen un cost d'uns 57 milions d'euros que principalment anirien destinats a nou habitatge públic a l'àmbit de la Soledat, entre habitatges de Sibavi i de l'Ajuntament de Palma, i per un altre costat també un grup de projectes que anirien destinats a, per un costat, la millora d'habitatge públic a la zona del Can Redó i per un altre, també destinat en el Can Redó, d'un projecte per millorar l'eficiència energètica d'habitatges privats. Ara no sé si hi ha qualque error en el so perquè me deixo de sentir. No sé si me senten des d'allà de fora o no. Sí? Poden continuar? Va. Per tant, aquí hi hauria un paquet de projectes, com deia,
per millorar l'accés a l'habitatge i un dels reptes que tenim és incrementar el parc públic d'habitatge. També hi ha altres reptes que hem d'afrontar, com hem dit moltes vegades, en relació a l'habitatge, però aquest sí que ens pertoca a les administracions i és un deure que tenim. I per això creiem que seria molt oportú que els fons europeus poguessin finançar tots aquests projectes de nous habitatges públics a la ciutat, perquè així podríem oferir molt més habitatge social i assequible a la ciutat i, a més, amb aquest volum important de nous habitatges, també contribuiríem a rebaixar una mica el preu del lloguer i de l'habitatge en el mercat lliure. Perquè, com sabeu, quan més habitatge públic hi ha, un preu més baix, la tendència a Europa és que a poc vagin baixant els preus dels habitatges privats. Un altre paquet de projectes són aquests que van vinculats a una ciutat més verda i més sostenible. I per un costat tenim un projecte també ubicat a la zona d'Escanredó cap a Blanquerna, cap a l'Escorxador, que seria aquesta reurbanització amb l'urbanisme tàctic del carrer Colliure, per continuar amb aquest eix cívic que ja tenim de Blanquerna i poder donar continuïtat cap al nord de la ciutat. Aquest projecte té un cost de 1,2 milions d'euros. Amb aquest projecte ja estem treballant a dia d'avui. De fet, ja tenim els plecs administratius i tècnics per poder licitar aquest encàrrec d'elaboració d'aquest projecte, que també tindria una vessant participativa. Volem dissenyar aquest espai conjuntament amb els veïnats i en l'entorn educatiu d'aquella zona. I estem parlant també d'una intervenció molt important perquè aquests carrer d'Escamp Redó i Colliure, que seria l'abast que implicaria aquesta altra fase de ser cívic, són 22.500 metres quadrats amb una longitud de 1.120 metres lineals, que vendrien a ser entre la plaça París i el carrer Bisbe Nadal. Per tant, un espai molt important que suposaria un cost, com deia, d'1,2 milions d'euros, perquè estem parlant d'una inversió d'urbanisme tàctic, que és aquest urbanisme que ara estem visualitzant a diferents llocs d'Europa, que ens pareix molt interessant, perquè té, per un costat, un cost més reduït que l'urbanisme convencional, d'obra convencional a l'espai públic. A més, és vistós perquè té elements nous i en colors i amb diferents mobiliaris i diferents elements. Podem transformar d'una manera molt ràpida l'espai públic i, com un altre element també important, és aquest el temps d'execució, que és més reduït que una obra tradicional, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, crec que és molt interessant aprofitar aquestes eines de l'urbanisme tàctic i especialment en aquest context d'emergències, no? A més, aquest projecte de Colliure suposa un projecte sinèrgic perquè, per un costat, ens dona resposta a aquesta necessitat de pacificar el trànsit i de generar més espais peatonals, que això succeirà amb un eix cívic. Per un altre costat, també compleix i pot aportar l'objectiu de dinamitzar el teixit empresarial i comercial de la zona, perquè tots sabem que quan se crea un eix cívic és una tendència que diferents establiments comercials s'hi establesquin perquè la gent disfruta de passejar per allà i, per tant, és un espai més amable pels comerciants. I després, per un altre costat, evidentment, en aquest context Covid, també es poden donar espais més amples perquè la gent pugui passejar, també és un aspecte positiu. Per tant, creiem que és un projecte molt sinèrgic amb aquest context que vivim. Després, un altre projecte també que va en la línia d'aquesta palma més verda i més sostenible és continuar amb el projecte de la Falca Verda amb la recuperació del velòdrom del Tirador. Com sabeu, és un projecte que també ja hem estat fent feina des de l'Ajuntament. De fet, ja estem treballant també amb uns plecs perquè puguem començar a dissenyar aquest futur de la recuperació d'aquest espai que volem, per un costat, renaturalitzar aquest entorn i, per un altre, recuperar i rehabilitar el patrimoni històric que tenim d'aquesta edificació i d'aquest entorn, no? Per tant, també compleix aquests objectius de
que tinguem una ciutat més verda, ja on sabem que també hem d'incrementar aquests espais verds i d'esbarjo dels veïnats i veïnades. I amb aquest projecte també assumiríem i contribuiríem en aquest objectiu. La falca verda, nosaltres tenim pressupost propi per poder desenvolupar aquest projecte executiu, però necessitem finançament per poder executar les obres i la renaturalització d'aquest àmbit. I tenim un cost aproximat d'aquesta inversió que necessitem i, per tant, que la demanem en els fons europeus, de 2,5 milions d'euros. Per tant, també aquest és un altre projecte important per nosaltres que seria molt interessant que els fons europeus el finançés. I després, recuperant la línia d'habitatge, els projectes que hem presentat estan vinculats especialment els més grans a la zona de la Soledat, que estan de dins el marc d'aquest districte d'innovació que estem treballant en la Universitat de les Illes Balears i que també treballem amb el govern balear i volem implicar també el sector econòmic i el sector privat per poder fomentar aquesta diversificació econòmica allà on sigui el sector tecnològic, cultural o de les energies renovables, factors d'innovació i de crear llocs de feina de dins la ciutat de qualitat. Però, a més, com sabeu, aquest districte d'innovació no només té la variant econòmica, sinó que també té una variant important de regeneració urbana i també de millora de l'accés a l'habitatge. En aquest àmbit, tant des del govern balear com des de l'Ajuntament de Palma, tenim diferents solars ja disponibles i el que presentam són diferents blocs de projectes per poder construir a diferents espais habitatge nou, i un exemple molt clar és un espai que té l'Ajuntament de Palma, un solar que pot ser destinat a residencial en el carrer de Ciutat de Queretano, que són 2.300 metres quadrats de solar, allà on s'hi podrien construir uns 70 habitatges i allotjaments dotacionals amb un pressupost aproximat de 10 milions d'euros. I aquest és un dels exemples de nou habitatge per incrementar el parc públic de la ciutat. El nostre concepte i la nostra visió és que hem d'aprofitar aquests nous espais d'habitatge que construïm per també construir-los amb tècniques constructives també sostenibles. I per tant plantejam que aquests nous habitatges se puguin fer amb les tècniques i de dins la construcció basada en la Passive House, que és una línia que en el nord d'Europa ja fa anys que se desenvolupa per diferents agents i que s'ha fet una formació específica per part de tècnics de l'Ajuntament i del Patronat per poder contribuir en aquest disseny. I, per tant, amb aquests projectes estaríem contribuint a dos objectius. Per un costat, oferir habitatge públic assequible per col·lectius vulnerables, una necessitat imperiosa a la ciutat, però, a més, oferíem en projectes més sostenibles i més eficients energèticament. Així també contribuïm en aquesta regeneració urbana d'una manera més inclusiva i sostenible. Aquest de Ciutat de Queretano, de 70 habitatges per 10 milions d'euros, és un dels projectes, però n'hi ha d'altres. El global de projectes per inversió en habitatge i la regeneració urbana que suposa en aquell entorn, com deien al principi, són d'un total de 54 milions d'euros per poder arribar a construir uns 300 habitatges públics entre aquests solars que deia i aquesta possibilitat de construcció que tindria el govern balear a través de Sibavi i uns altres a través de l'Ajuntament. Per tant, com veus, són projectes ambiciosos, però crec que molt necessaris. I aquesta era la informació que us volíem traslladar avui.